Visibilitat és el que han volgut transmetre a les famílies que tenen dos pares o dues mares o bé tenen fills homosexuals, bisexuals o transexuals. Per visibilitzar aquesta realitat, s'ha celebrat el primer Family Pride europeu a Vilanova i la Geltrú. La capital del Garraf ha sigut la seu de la trobada amb diferents actes lúdics durant els dies 6, 7 i 8 de juliol. Dinars i sopars populars, activitats en família, projeccions de reportatges i pel·lícules, esports a la platja, tallers per a infants, entre d'altres, i una passejada a manifestació han sigut els principals esdeveniments d'aquesta trobada. Bueno, el que volem és mostrar aquesta diversitat perquè considerem que és una forma d'enriquiment, no només de les nostres famílies, sinó de la societat, que no hi ha un model únic de família, sinó que hi ha diverses famílies i diverses formes de manifestar les maneres d'estimar-se i les maneres d'expressar la identitat sexual i de gènere. Han vingut famílies de València, d'Alacant, d'Astúries, de Burgos, inclús de Granada, no? Que és la festa de l'orgull de les famílies. El fet de ser família ens omple d'orgull, sigui com sigui la nostra família. I el que pretenem amb aquesta jornada d'avui i ahir, abans d'ahir, que ja vam començar el Family Pride, és mostrar a Vilanova i mostrar doncs, al món que podem ser famílies, que som famílies totes molt diverses, molt diferents, però que les nostres famílies en la base és exactament el mateix que qualsevol altra, no? Som persones adultes que ens estimem i que decidim lliurement tenir fills i transmetre'ls doncs, tot el nostre amor. Totes les famílies són un projecte afectiu en comú, un nexe d'unió que les cohesiona. Però les famílies constituïdes per gais i lesbianes habitualment queden amagades per reticències socials i manca de respecte. El Family Pride pretén visualitzar davant de la societat el ventall de diversitats que existeixen sota el paraigua de família i lluitar per no perdre cap dels drets socials que tants anys ha costat de guanyar i que ara, davant de l'ofensiva conservadora, queden en situació vulnerable, sobretot pel que fa a les criatures biològiques, d'adopcions o d'acollida que puguin tenir aquestes famílies. En la manifestació de diumenge, que va començar al final de la Rambla i va arribar a la platja de Ribarroges, es va llegir un manifest que es va poder escoltar a través de la megafonia per totes les platges de Vilanova. El manifest, que va ser llegit pel vilanoví Pere Tàpies, va comptar també amb els testimonis d'una nena amb dues mares, un noi gai i una mare d'un transexual masculí. Amics, amigues, esperem que estigueu gaudint d'un molt bon dia de platja. Tant si heu vingut a soles, com si esteu ben acompanyats d'amics, amigues o familiars. I és d'això del que us volem parlar, de la família. Perquè tots i totes tenim família, i cada família és singular, perquè les famílies són plurals. Totes les persones que estem avui a la platja de Vilanova formarem, per uns moments, una família diversa. Us convidem a que celebrem plegats el primer Family Pride, el primer que es fa a Europa, l'orgull de les famílies. I ara tenim uns testimoniatges que ens diran com els hi va el tema de la família. Abril, apropa't el micròfon, digues el teu. Jo em dic Abril i tinc dues mares. La mama i la mare em cuiden i jo sóc molt feliç amb elles. Les meves mares són lesbianes i m'estimen molt. Vaig al col·le, a l'esplai, surto amb la meva colla i amb altres famílies lesbianes i gais. I ja estic aquí desitjant que arribin les vacances per marxar amb elles de vacances. Estic contenta de tenir una família on em sento estimada i cuidada. Moltes gràcies. I ara tenim un altre testimoniatge, el de l'Adrià. Hola, jo sóc l'Adrià. Sóc gay i tinc 17 anys. A classe tinc companys i companyes de diferent orientació sexual i tots ens respectem. Tinc la sort de tenir una família que em recolza i comparteix amb mi els meus sentiments. Explicar-li al pare i a la mare que sóc gay ha estat per mi una cosa molt positiva, ja que ara m'escolten i m'estimen, si cap, encara més que abans. Moltes gràcies. I ara anem amb el tercer testimoni. Maite, per favor. Hola, yo me llamo Maite, vengo de Asturias. Soy una madre de un joven transexual masculino. Tener un hijo transexual en un principio me causó un gran miedo y un gran desconcierto. Pero en todo momento he estado al lado de mi hijo, queriéndolo, apoyándolo
y estando junto a él defendiendo los derechos del colectivo transexual, luchando junto a él para construir un mundo más justo, sin estigmas ni exclusión de las personas transexuales, y para que sus sueños sean los mismos sueños de cualquier persona de su misma edad y con la misma proyección de futuro. Muchas gracias. Gracias, Maite. Com veieu, les famílies són diverses i són motor del canvi social. Famílies lesbianes, gais o transexuals, amb una o dues mares o un o dos pares. Joves i adolescents gais, lesbianes, bisexuals o transexuals que tenen el suport dels pares, dels avis, dels oncles. Tots i totes som família, perquè la família és el nucli d'amor, de comprensió i d'acompanyament que ens serveix per agafar-nos forts en els moments més delicats i que ens dona l'alè i l'escalf per tirar endavant. Tots som família, totes fem família. La diversitat ens fa més forts i ens fa més lliures. I ara, per celebrar que tots som família i que la família és plural, us convidem a fer una remullada en aquesta deliciosa platja de Vilanova i la Geltrú. Gràcies. El recurs d'inconstitucionalitat que ha presentat el Partit Popular contra el matrimoni homosexual està produint molta incertesa a aquest col·lectiu, ja que estan en joc el poder seguir gaudint o no dels mateixos drets que qualsevol altra família. Sembla ser que aviat acabaran derimint el seu veredicte i nosaltres estem aquí avui doncs, per dir i som les famílies lesbianes, gais i transsexuals existim i ningú pot decidir per nosaltres si som o no som una família de veritat i per celebrar-ho amb orgull. Si realment el Tribunal Constitucional acaba donant doncs, la raó de constitucionalitat, que és el que realment sembla que hauria de ser amb aquest nostre matrimoni, ho celebrarem encara amb una festa més gran. Si donat el cas, les coses no anessin prou bé, doncs evidentment som una força social important, penso jo, per sortir al carrer i dir que això no ho tolerarem.